Compromís no ha sigut només la força més votada per a les Corts a la comarca de la Vall d'Albaida, sinó que en les municipals aconsegueix 4 majories absolutes, acaparant la gran part de nou que té a la província. Parlem dels municipis d'Albaida, Gullent, Otos i Fontanars dels Alforins. Albaida, Josep Albert trau 7 dels 13 regidors al ple, en contraposició dels 3 del 2011. El 47,76% ha votat aquesta formació. I així és una menció especial que no podia deixar de remarcar i és Albaida. El que ha passat en Albaida és extraordinari i jo vull que servisca, vull dir que la gent que s'estiga escoltant, que sàpiga que això servirà de precedent per al que anem a fer en molts altres municipis i el que anem a fer en la Generalitat Valenciana, perquè nosaltres vam entrar a l'Ajuntament d'Albaida en una situació política molt complicada, inestable, on estaven governant 3 partits polítics, vam aconseguir l'alcaldia, ens vam posar a treballar colze a colze amb tot el poble i hem aconseguit la majoria absoluta de regidors intentant tirar endavant una situació política i econòmica de bancarrota en la que ens havia deixat el Partit Popular. A Gullent, Jesús Pla ha sigut hegemònic, amb 10 dels 11 representants, sumant 2 més que fa 4 anys. A Otos, Mario Mira aconsegueix la totalitat amb un recolzament de la població del 84,4%. I a Fontanars, Julio Biosca guanya 4 dels 7 possibles. Al 2011 ni tan sols van concórrer a les eleccions. Jo estic molt orgullosa de la meva comarca, jo soc de l'Olleria, de la Vall d'Albaida i la veritat és que els resultats de Compromís allà són extraordinaris. Ho he dit al començament i ho torno a repetir, Compromís és el partit més votat de la Vall d'Albaida per a les eleccions generals. Tenim el 28% del vot, més que el Partit Popular i més que el Partit Socialista. Jo crec que això implica, i això vol dir que en la Vall d'Albaida alguna cosa s'està moguent. Nosaltres a la Vall d'Albaida estem presents en 14, s'hem presentat en 14 municipis, hem incrementat molt el número de municipis en els que s'hem presentat i hem tret representació en tots, menys en la Pobla del Duc, que és l'únic poble on s'hem presentat i no hem obtès representació. Jo voldria remarcar el resultat extraordinari d'Otos, per exemple, on traguem 7 regidors de 7 regidors que hi ha al municipi. Per supostíssim, la nostra senya d'identitat de la comarca és a Gullent, on hem aconseguit 10 de 11 regidors. La veritat és que la tasca de Jesús Pla és extraordinària i per a nosaltres és un lideratge molt fort en la comarca. Molt important també la majoria absoluta de Fontanars. Era la primera vegada que ens presentàvem a Fontanars dels Alforins i hem assolit aquesta majoria absoluta. Extraordinari el treball també que s'ha fet a Fontanars. A més, Compromís ha sigut la formació més votada, però en minoria, a Salem, on necessitaria pactar amb el PSPB per poder estar al govern. El mateix ocorre a Benicolet, Montaverner, l'Olleria i Quatretonda. En total, a la Vall d'Albaida ha aconseguit 53 regidors.